Vídeos d'en Ramon, número 268, segona part.cat. Com començar i construir una volta tabicada de canó a mig punt amb rajoles de 13,5 per 28 per 1,6 centímetres elaborades artesanalment per Font d'Obra Duran i col·locades a junta contínua i a cada vista amb ciment ràpid marfil. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda i Parera, paleta tradicional oficial primera, tècnica a la construcció, any 2026, segona part, vídeo número 268.cat de la meva col·lecció Vídeos de la construcció, 08328, Alella, Barcelona, Catalunya, Espanya. Comentari. Soc conscient que no tots els paletes tenen o tenim el mateix sistema d'executar la feina. En aquest vídeo només farem el senzillat o primera rosca, que és la part més delicada i la que requereix més maestria per part del paleta. Aquest treball l'he realitzat amb l'ajuda de 3 alumnes que han fet el curs de voltes de la meva petita escola taller de la construcció i vull demostrar fins l'últim detall la meva manera de realitzar el treball. Pas a pas. Aquí ja hem fet la primera filada del que és el senzillat o primera rosca i ara ja hem començat ja per anar per fer el que és la segona filera. Sempre el que, com s'ha vist abans, és la junta contínua, que s'ha de tindre més cura que quan és la junta trencada, perquè han de coincidir totes les juntes i que hem de mirar és com ho fas de no perdre's. I ara ja podem fer o començar pels extrems perquè ja tenim la primera filera i ja hem marcat el que és el xindri allà on van les altres. Però el que sí s'ha d'anar fent i anar seguint procurant de no perdre el que és la meitat de l'altra rajola. Si en un moment donat ens perdem una miqueta, ens avancem o ens retracem, llavors ho hem de mirar de compensar-ho amb la propera col·locació de les rajoles. Aquí està l'alumne posant les rajoles i també comprovant el nivell perquè si al començament ja anem a falses gaire, ja malament, o sigui, hem de procurar començar bé i després anar trampejant i anar procurant aviam com va tot. I ara també aquesta primera i la segona és una miqueta més difícil de col·locar perquè estan molt arrambades a l'envà, el que és a la paret lateral. També és bon costum, és abans de posar-la, comprovar, veiem si hi ha una anomalia quan és així a junta contínua. Si fos a junta partida, es va més per feina i no hi ha que mantenir tant de cuidado. Aquí l'he volgut fer amb aquest sistema per anar variant una miqueta i també per l'ensenyament. Sempre que s'allarga és important procurar que no s'embruti massa la rajola. Al començament, com s'està practicant, de vegades sí que s'embruta més, però després ja hi ha bona mà i ja es fa bé. I es fa bé, em refereixo que no s'embruta, però fixeu-vos que aquí l'alumne va amb molta precaució i també és molt important és agafar i picar la rajola amb la paleta contra el que ja ha posat i la que hem posat de sota, perquè al picar el ciment s'acomprimeix i s'ajunta per tots els forats i queda més ben adherit o més ben enganxat. I el mateix posar aquí, com que no molesta el xindri, també va bé anar repassant si queda algun forat i si es pot recollir el ciment millor. Però no sempre es pot fer perquè de vegades hi ha xindris que són una miqueta més amples i no hi veus a sota.
Bueno, veieu, ara aquí ja al posar la tercera rajola, i es va amb molta cura. Jo també l'estic pujant pel cantó dret, també estic posant rajoles, però ens ajuntarem a dalt. Això ja he dit abans que va bé, si es pot anar arreglant a mesura que es va fent, i aquí doncs, mentre aguantes i aprofites que s'aguanti la rajola, doncs, es va rejuntant. Com es pot veure, en el cantó dret hi ha poc espai entre la rajola i la paret. Per això he dit abans que és més difícil, perquè queda molt justet. Llavors sí que és important anar posant algun tros entre el que és la filera, anar posant algun tros d'obra, algo que faci pressió, perquè a l'hora de desencofrar l'arc de mig punt té tendència, si s'assenta, a inflar-se pels laterals. Aquí anar-la picant per la punta. Ja dic, ara també pel cantó dret també anirà pujant la filera i ens trobarem al mig. Va bé poder-ho portar tot net. Bueno, estic fent algun comentari amb el company. Aquí fixeu-vos que vaig seguint el que és la filera, a la junta de la filera que hi ha posada al començament. I així es pot veure que estic picant amb el mànec de la maceta, de la paleta, però no amb el mànec de fusta, sinó amb el mànec de ferro que puja. Perquè llavors al picar amb la punta de la paleta hi ha poc espai i es pot escantellar pel cantó que queda vist, que és la part de sota. Aquí ja és quan s'ha d'anar al tanto, perquè al posar aquest, si la pico massa fort de sobre, empeny totes les fileres contra la paret de lo que és a mà dreta. Allà on he comentat que s'ha de posar algun tros. També al anar-la posant, si vas bé amb el xindri, vol dir que vas ben escaire. Ara, si per exemple la part d'alta, allà on tinc el dit gros de la mà, surt més que el xindri, vol dir que és més baix que del nivell. I al ser més baix fuig d'escaire. També, com sempre, també es veurà que estic posant polvos, ara mateix, polvos de ciment,
i així ens ajuda de que fraugui més ràpid, el ràpid, i se'ns mantingui. A vegades també s'ha de rejuntar amb el dit, amb les mans, és aconsellable, però bueno, si veus que és millor que la paleta, doncs es pot fer. I ara al mateix aguantar estic fent pressió contra les altres rajoles i és de la manera que se m'aguanta. Es tracta d'anar pujant una miqueta lents, però jo li estic donant l'explicació en el company i quan s'ensenya no es pot córrer, o sigui, s'ha de fer primer bé, aprendre a fer les coses ben fetes. Com que la part petita és la que treballa, si se li posa el ciment i frau aviat, doncs ja no has de patir que si es bellugarà o no. També em poso un aquí per si a cas. És qüestió d'anar avançant. Clar, el que queda així a la part alta és més difícil perquè se'ns aguanti, perquè té el pes propi. Aquí es pot veure el comentari que he fet abans, que si les rajoles van paral·leles amb el cindri vol dir que anem a escaire. I es pot veure que no surt del que és el cindri. Ara ja haurem de treure el que és el puntal, però ara la pròxima és vist des de sota. Així es pot veure ja la segona filera, ja tancada, i el cindri a punt per fer la tercera. Ara he canviat d'alumne, està traient les falques. Les falques també va molt bé, si sou dos, treure, però no treure'ls del tot, sinó afluixar-les perquè el cindri baixi una miqueta. Si el cindri baixa una miqueta i queda lliure, vol dir que la volta s'aguanta per si sola. En aquesta imatge es pot veure les juntes perfectament alineades i les rajoles netes. Continuem ja per fer la quarta línia o filera amb el mateix sistema que hem fet la tercera. Procurant no embrutar les rajoles i sempre, si pot ser, com també he comentat abans, és primer comprovar una miqueta comprovar la rajola per veure si s'ajusta bé. I aquí estic ja preparant les rajoles ja per també començant a posar per l'altre cantó. Aquesta serà l'última.
perquè ara si aquesta volta ja l'hagués de fer la segona rosca, ja tenia que haver, abans de començar aquesta filera que està fent, la quarta, ja s'hauria d'haver començat a doblar, perquè sempre s'ha de doblar d'una manera que des de la distància, o sigui que tingui suficientment distància per fer-ho, i es calculen uns 90 centímetres. 90 centímetres que representen 3 fileres. Llavors el doblar, que aquí no ho podrem veure perquè no ho fem, però és sempre procurar matar les juntes. Si aquí està junta contínua, llavors el que s'ha de fer és un sistema que la trenqui completament, o sigui, fer-la en diagonal, fer una filada en diagonal, que també és la manera que no coincidiria cap junt, o fer a l'espiga a 45 graus. Fi de la segona part.